Bon dia a tots. Anem a començar en esta segona semifinal de la Lliga de Debat, semifinal que enfrontarà els equips de la Universitat de Lleida i de la Universitat Pompeu Fabra. Els dos capitans, per favor, per tal de fer el sorteig. Començarà l'equip de la Universitat Pompeu Fabra, continuarà l'equip de la Universitat de Lleida. Recordar, com sempre, algunes qüestions bàsiques que per afavorir un bon debat. Recordar que no es pot parlar a la sala, al públic, que mantingui el màxim silenci al llarg del debat, evitar fer senyals als participants. No es poden tenir els telèfons mòbils engegats, per tant, demanem, vos preguem que els mantingueu en silenci o que els apagueu directament i evitar interrompre els oradors entrant o eixint de la sala. Moltíssimes gràcies a tots i molta sort a tots dos equips i que guanyi el millor. S'ha caigut. Imaginem dues situacions concretes. Imaginem dues classes diferents. Dues classes amb alumnes i amb dos professors diferents. En una, un professor es mostra exigent. Demostra. Exigeix demostrar un coneixement. En l'altra, tenim un professor potser més condescendent. Ens diu que no cal que aniguem i no cal que demostrem uns coneixements. Estaran d'acord amb mi que al principi segurament preferiríem aquell professor que no ens demana tant. Però també estaran d'acord amb mi que al final el que realment agrairem és que se'ns hagi exigit. Que realment se'ns hagi exigit per arribar a un objectiu comú. Conèixer més, aprendre més. Perquè la qüestió és, quin era el problema?
És que potser aquell professor era molt optimista? És que potser els alumnes eren mandrosos? No, el problema era un problema de model, perquè hi havia un model que no portava a conèixer més. Hi havia un model que no portava a assumir un objectiu comú. Perquè al final, quan parlem d'objectius comuns, el que marca la diferència és el model. I ho podem veure a la realitat. Perquè tots els grans canvis de la societat, tots els passos endavant, han vingut a partir d'un canvi de model. Han vingut a partir d'atacar la nostra inèrcia conservadora. Però ja que parlem de model, anem a parlar del model actual. Aquest model, que tots estaran d'acord amb mi, es basa en un sistema representatiu, en què deleguem en uns governants que tenen més informació, més poder. I en què es basa aquest sistema representatiu? En un ideal elitista. Un ideal en què ens diu que ja està bé que aquells sàpiguen més mentre nosaltres estem en els nostres afers privats. Un model que ens diu que ja està bé que nosaltres no estiguem informats, que ja està bé que no ens impliquem, perquè això és salut democràtica. Que ja està bé que nosaltres estem allunyats de la política, perquè al final això garanteix la supervivència del model. Però jo els hi diré, parlem del model actual, parlem de les dades. Un 70% dels ciutadans d'aquest país no estan contents amb el model actual. I no ho dic jo, ho diu el Centre d'Investigacions Sociològiques. Hi ha una mitjana d'un 80% de desinformació sobre la política. I no ho dic jo, ho diu el Centre d'Investigacions Sociològiques. I després de l'atur, el que més preocupa als nostres ciutadans és la corrupció del sistema, és els partits polítics. I no ho dic jo, ho diu el Centre d'Investigacions Sociològiques. Així que al final, potser aquest model actual no està tan defensat. Potser aquest model actual no és tan bo. Però, mirin, jo em dic Oriol Bosch. I juntament amb els meus companys de la Universitat Pompeu Fabra venim a dir que sí, que cal demostrar uns mínims de coneixements polítics per a tenir dret a vot. I al llarg del debat parlarem molt del dret. Però deixin que els digui què és el dret. El dret, per a ser més que una declaració d'intencions, ha de ser garantit. Garantit per una estructura de poder, l'Estat. I aquest Estat crea, modifica i fins i tot destrueix drets a partir d'uns interessos. Perquè el dret a vot i les seves limitacions associades, al final es creen i es modifiquen a partir d'uns objectius. Uns objectius com a societat. I jo els diria, a dia d'avui de què estem parlant en aquest debat? Doncs de com marquem qui té i qui no té dret a vot. I quin és el criteri actual, es preguntaran vostès. El coneixement. I aquest criteri és dolent? No, defensem el criteri del coneixement. Però no, no ens agrada el model actual. Però els hi direm el que sí que ens agrada. Per què ens agrada el criteri actual? Perquè realment, en aquest sistema representatiu que els hi hem parlat, el coneixement té un gran valor. Perquè realment el coneixement en un sistema representatiu en el que nosaltres som fiscalitzadors, som controladors, hem d'estar informats. Això és salut democràtica. Però clar, no és només el criteri, és també el model. I el model actual, creiem nosaltres, no ens porta a una societat més informada. Nosaltres diem, canviem el model com s'ha fet sempre, canviem el model com va fer el professor, anem a plantar una llavor. I els hi diré una altra cosa. Ara els hi faré una pregunta. Quina és la seva democràcia desitjada? Una d'informada o una de desinformada? M'atreviria a dir que ja sé la resposta. Però també m'atreviria a dir que amb el model actual no hi anem. I a partir d'aquí els hi diré els tres arguments en els que ens mourem. El primer argument que ens mourem és que el coneixement és poder. Sí, a dia d'avui d'uns, però en el futur d'uns altres. El segon argument és que defensem el criteri, però no el model. I el tercer argument és que si no exigim, no exercim. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Em dic David Martínez, tinc 20 anys i sóc estudiant de grau en dret a la Universitat de Lleida. Juntament amb mi, conformen el nostre equip Tatiana Figueres, Eudali Bars i Alba Rivera. Primer de tot, abans de començar, vull agrair tant al públic assistent i en especial als membres del jurat i als companys, als amics que tenim aquí. Dit això,
La qüestió que ens porta aquí avui, quina és? Si cal demostrar uns mínims de coneixements polítics per tenir dret a vot. El nostre equip creu que no és necessari demostrar uns coneixements polítics per exercir aquest dret a vot. M'agradaria començar explicant-vos una realitat. I és que l'ésser humà, des dels seus orígens, la nostra naturalesa ens fa agrupar-nos, ens fa buscar una convivència estable, buscar la unió per poder afrontar millor els problemes, les dificultats. És aquesta idea de la unió fa la força, idea que ha estat lema nacional de molts països. Doncs bé, aquesta idea, aquesta unió a la que em refereixo, moltes vegades s'origina a partir de formes de pensar similars. Potser molts de vostès la coneixeran millor com l'afinitat, no? Ens agrupem amb persones per afinitat, compartim idees. Aquesta afinitat va fer que les diferents tribus apareguessin, que les diferents idees o formes de pensar proliferessin, que les ideologies naixessin. Ara bé, amb l'evolució de l'ésser humà, convivint en societat, es va rescindir d'aquesta segregació primitiva que repudiava de la societat els revolucionaris de pensament, és a dir, aquests subjectes que manifestessin ideologies contràries a les hores imperants que hi havia en la societat. Doncs, en un estat de dret social i democràtic, es reconeixia la llibertat d'expressió, la llibertat del vot. Doncs, no es podia privar ningú d'expressar-se lliurement, de poder manifestar-se lliurement. Es va donar lloc a la convivència ideològica en el si d'una societat. Però ara bé, què és la ideologia? La ideologia ha estat un tema controvertit al llarg de la història, inclús per a molts filòsofs. Si més no, un breu resum puc dir que la ideologia és aquell conjunt de creences, idees o formes de pensar tan individuals com col·lectives, que marquen a l'individu, marquen la nostra personalitat i marquen la nostra forma d'interactuar amb la realitat. Ara bé, potser molts de vostès pensaran, què té a veure això amb la qüestió que ens porta aquí, no? Aquest noi està pixant fora de test. No estic pixant fora de test. D'ideologies n'hi poden haver de molts tipus, sent l'exponent prototípic, la religió, que tots vostès coneixeran. Però n'hi ha moltes més, n'hi ha socials, n'hi ha culturals, econòmiques, i les que ens porta aquí avui, polítiques. Tot individu pot tenir unes ideologies polítiques, les quals manifestarà a través del dret a vot, direccionant aquest al partit polític amb el qual es senti representat, amb el qual marqui la seva ideologia. També pot ser que ningú es trobi identificat amb cap partit polític, no representi els seus valors, les seves idees. Es manifestarà llavors a través del vot en blanc o practicant l'abstenció, com succeeix actualment a la nostra societat. Amb tot això, què vull posar de manifest? Doncs, senyores i senyors, vull posar de manifest que el nostre sistema, actualment, sense cap tipus de limitació, tothom pot exercir lliurement el seu dret a vot, pot direccionar-lo cap on vulgui. És tothom escoltat, totes les idees manifestades, totes les ideologies presents. Segons Max Weber, aquest deia que la visió del món en l'individu és condicionada per les idees, per la forma de pensar que té cadascú. I aquestes idees o formes de pensar, de forma global, poden ser el motor dels canvis en una societat. Ni més ni menys defensava el poder de les idees, poder que pot canviar una societat. Ara bé, si en posem uns límits, uns coneixements, on quedaran aquestes idees? Si són d'algú que, com molt bé diu la pregunta, no ha pogut demostrar uns mínims de coneixements polítics, és a dir, si hi ha algunes idees revolucionàries que poden canviar una societat, però són d'algú que no ha pogut demostrar uns mínims de coneixements polítics, on quedaran aquestes idees? Nosaltres no ho sabem. La nostra línia argumental es basarà a partir de dos punts. Primer, ens basarem en l'existència de que el nostre sistema democràtic és un sistema democràtic basat en la ideologia. I la segona línia argumental serà que explicarem les conseqüències i la problemàtica d'un sistema en el qual el dret a vot estigui limitat. Explicarem quines seran aquestes conseqüències, perquè nosaltres no volem que es limiti el dret a vot. Moltes gràcies.
Permetin que comenci adaptant-me al que han dit. Han parlat que parlarem d'ideologia. Com va dir Hannah Arendt, ideologia és la lògica d'una idea. Vostès porten la seva, en la que potser no estem d'acord amb la lògica. Nosaltres portem la nostra ideologia, la nostra lògica de la idea. I és que acceptem el seu criteri de limitació, que és el coneixement a dia d'avui, però no acceptem el model, perquè no és lògic. Nosaltres volem, amb ideologia, un model sense arbitrarietats, un model sense injustícia. I això els explicaré en el segon argument. Ara deixin que avanci, que els hi presenti el nostre primer argument. Serà breu. Ja els hem dit que el nostre primer argument era que el coneixement era poder. Però de qui era poder? Ja els hem dit que estem en un sistema representatiu, un sistema en què deleguem en uns governants. Ja els he dit. I també els he dit que existia una asimetria d'informació. També els he recordat. Però qui explota aquesta asimetria d'informació? A qui beneficia aquesta explotació de que uns, els governants, sàpiguen més i per tant puguin actuar a les esquenes i els ciutadans sàpiguen menys? Beneficien a la perpetuació d'aquest sistema d'un ideal elitista que potser, com deia Schumpeter, sempre estarem entre governants amb diferents lògiques i uns governats. Però el que els dic és com intentem suavitzar aquesta simetria? Doncs amb la nostra proposta, plantant la llavor del coneixement, uns mínims de coneixements al ciutadà. Digui'm. Ens parla vostè que els ciutadans no saben el que fan els seus polítics, els seus representants. No creu que amb unes mesures fiscalitzadores millors i sense limitar el dret a vot s'aconseguiria el mateix efecte? Molt bé. Això li faig un petit tastet del que serà el nostre tercer argument. A dia d'avui hi ha l'educació. A dia d'avui s'implementen diferents mesures d'educació, diferents mesures de fiscalització, però no estem realment exercint aquesta capacitat de coneixement. Realment no ha canviat el model, perquè nosaltres els hi direm en el tercer argument. Si no exigim, no exercim. Però deixin que passi el segon argument, que potser és molt interessant pel que vostès ens han vingut a dir. Nosaltres els hi hem dit, hem de conservar el criteri. Sí, el criteri del coneixement, però hem de canviar el model, el seu model. Mirin, el criteri actual, i els hi diré molt clar, per què deixem a 80.000 discapacitats fora del sufragi? Per què deixem a 800.000 joves d'entre 16 i 18 anys fora del sufragi? Per què 4,5 milions d'immigrants no voten? Per què? Els hi diré. Perquè pressuposem que no tenen coneixement. Això és el que uneix totes les limitacions actuals, que els hi repeteixo, existeixen, que els hi repeteixo. Aquelles idees revolucionàries que vostès parlen, que potser hi ha gent que no la podrà exercir, a dia d'avui també hi ha gent amb idees revolucionàries que potser no podrà entrar. Però, un moment, ara li diré. Jo els hi dic, el criteri del coneixement està bé. Està bé perquè, com a funció fiscalitzadora, nosaltres hem d'estar informats. No està bé el model basat en presumpcions, en prejudicis, en segregació. Digui'm. Però, company, vostè també defensa que no hi ha coneixement. Vostè exigirà per exercir. Com? És que, molt bé, a veure, vostè ha dit el com, i l'agraeixo que entri dins de la nostra lògica de que cal demostrar un coneixement. Li agraeixo que entri dins de la nostra lògica. I podrem plantejar diferents mesures de com aportem en aquest coneixement. Podem proposar que realment s'ha de saber qui governa. Podem proposar que potser s'ha de saber quines alternatives. Podem proposar que potser s'ha de conèixer un context que ens envolta socioeconòmic. Podem proposar també que hi hagi mesures, que això potser no s'ho han plantejat, de demostració performativa a partir de l'experiència. És que podem proposar moltes diferents coses, però el que anem a dir és, si vostès entren, i estic content que vostès entrin, dins del cal demostrar, després podrem parlar entre tots si les nostres mesures, la nostra forma de demostració, és bona o no. Però el que els dic jo, el que els estem intentant dir aquí, és el següent. Com es marca avui que hi hagi gent fora del sufragi? A partir de l'assumpció que aquells col·lectius que en queden fora no tenen el coneixement. A partir de l'assumpció que el jove no té el coneixement ni el criteri. A partir de l'assumpció que l'immigrant no té el coneixement ni el criteri. A partir de l'assumpció que l'immigrant no té el coneixement ni el criteri. És un problema de model. És un problema de model. Perquè
No podem estar pressuposant que uns no saben. Ens hem de basar en fets. El coneixement és necessari? Sí, perquè hem de fiscalitzar. Anem a fer-ho amb fets. Uns fets que ja marcarem com es demostren. Però anem a fer-ho amb fets iguals per a tothom, justos. I el que ens deia la companya en la pregunta. No ho podem fer d'una altra forma? No, perquè estem en un problema de coordinació. Sí, ja els he dit, tots vostès desitgen més coneixement, però cal que sigui jo el que m'informi? Cal que sigui vostè? Cal que siguin els meus companys que s'informin? És un problema d'acció col·lectiva. I com es trenca el problema d'acció col·lectiva? Exigint. Perquè si no exigim, no exercirem. Perquè si no fem obligatòria la demostració per exercir el dret de vot, aquelles persones que realment desitgen una democràcia més informada no faran el pas. I tenim exemples. Podem parlar-los de per què a les autopistes d'Alemanya no es demana una limitació, perquè es va exigir, es va ser dur. I podem parlar-los de la corrupció dels països escandinaus. És que sempre, si no s'exigeix, no s'exerceix. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Soc Eudali Bars, qui us parla. Tinc 20 anys i soc estudiant del grau en dret a la Universitat de Lleida. Primer de tot, saludar el jurat i els companys i amics de l'equip contrari. El tema principal que tractaré en la meva refutació primera és parlar sobre els arguments que ens han posat sobre la taula els companys de l'equip contrari. Ens han parlat d'exigència. Ens han parlat de que sense exigència no podrem aconseguir incentivar a tots aquells que actualment volen, per voluntat pròpia, no participar en la vida pública. Si no estem en contra d'incentivar nosaltres, no estem gens en contra, però exigir, però sense necessitat de supeditar-ho, també és una opció. Sense supeditar aquesta exigència al dret a vot. És a dir, la pregunta que ens ocupa aquí avui és si cal demostrar un mínim de coneixements polítics per exercir el dret a vot o per tenir dret a vot, supeditant a una eventual avaluació, ja sigui paratècnica, ja sigui teòrica, com vulguin, però supeditant. És a dir, que el dret a vot estarà pendent d'una avaluació, digui'm, company. No és veritat que l'immigrant, per tenir la ciutadania i per tant votar, o per tant el discapacitat que un jutge li fa passar una prova, no està passant una prova per a tenir dret a vot? Sí, me'n volia referir després, però ja que ho trobo a col·lació, ho parlarem. Vostès estan confonent dos termes jurídics, estan mesclant termes jurídics que no tenen res a veure. Estan confonent els límits a vot per la capacitat d'obrar de l'individu amb la capacitat de discernir sobre uns coneixements que vosaltres es plantegen sobre la taula, sobre la capacitat de discernir uns coneixements que no podem arribar a delimitar perquè no ens els han explicat. No els han explicat perquè tampoc no ho tenen clar. Perquè com milloraria la qualitat del vot? És el que vostès es plantegen avui. Millorar la qualitat del vot. Quins coneixements poden fer millorar la qualitat del vot, no? La conseqüència, la divisió entre bons i dolents, entre aptes i no aptes. Ho veiem cada dia. Digue'm, company. Està pressuposant que l'immigrant no té capacitats o que el discapacitat que realment viu autònomament no en té. Sí, és que s'estan enfocant únicament en parlar de la superfície del sistema. No rauen en la base. Una altra cosa que els volia comentar. A la introducció han parlat d'un estudi que diu que el 70% de ciutadans no està d'acord amb el model actual. Siguem seriosos. El model actual no és només la superfície. La base del model actual és la democràcia. Ningú la qüestiona. Surti al carrer i pregunti als ciutadans quants estan en contra del sufragi universal, igual, directe i personal. A veure quants li contestaran que no volen aquest sistema. A veure si seran també el 70%. Continuem amb la nostra argumentació. Per què? Ens preguntem. El dret a vot en el nostre ordenament es configura com un dret fonamental, en l'article 23, com a un dret irrenunciable. Ningú se'n pregunta, veritat, que no podem renunciar al dret a vot? Per què? Doncs el dret a vot és ni més ni menys el dret que configura tots els altres. El dret civil i polític que configura tots els altres. Perquè mitjançant el vot elegim a tots aquells que garanteixen i protegeixen i desenvolupen els drets
tots els drets civils i polítics de tots. Per tant, és lògic que tots prenguem part en aquesta presa de decisions, no limitant com ens porta aquí damunt a la taula l'equip contrari. Digui'm, companya. Com fem que els col·lectius que ara no renuncien al dret a vot, sinó que se'ls exclou del dret a vot, també tinguin l'ocasió de votar? Com ho fem? Tornem en el mateix tema que ens estava preguntant el company abans. Discernim entre dos tipus de capacitats que no són, que no poden fer convergència. No, ara mateix no podem parlar de capacitat d'obrar i igualar la capacitat natural de l'individu. Ara mateix continuaré la meva exposició, però ja li he respost al seu company aquesta pregunta. I a sobre volem anar més enllà. Vostès no hi volen anar, no els interessa anar més enllà de la pregunta, perquè això seria dibuixar les línies d'un règim limitador. Sabem que no és còmode, sabem que no és còmode, però nosaltres sí, ho posarem damunt de la taula. La complicació afegida del sistema que ens porten els companys aquí avui. L'estructura descentralitzada de l'Estat espanyol. Estructura descentralitzada. Per tant, quina administració territorial seria l'encarregada de posar sobre la taula les avaluacions i de discernir sobre quin serà el coneixement mínim que hauran de superar els ciutadans? Sabem que la realitat en cada circumscripció política és diferent, absolutament diferent. Per tant, entenem que cadascuna haurà de fer la seva avaluació i diferenciar quins són els seus coneixements polítics. Això pot produir situacions com les que actualment es produeixen en les proves d'accés a la universitat. La gent de batxillerat i secundària que ara vindran ho sabrà bé. En determinades comunitats autònomes el nivell que s'exigeix és inferior a un altre i, per tant, facilita l'accés a la universitat. El mateix passaria amb el dret a vot. Xocaria frontalment amb l'article 14 de la Constitució i pels aires volaria l'equitat. Pels aires. Més palpable serà en les eleccions municipals, on no es vota tant per ideologia, sinó que es vota per la gent que integra les llistes i el projecte de vila. A veure qui li diu al meu veí que no podrà votar, que no podrà votar, que no podrà participar en l'elecció de qui el norma, de qui li limita drets, de qui li exacciona impostos. Com li diem? Qui li diu al meu veí? No serà com dir-li que la seva opinió no val, que la societat pot prescindir de la seva opinió, perquè no està suficientment fonamentada en uns criteris que, deixin-m'ho dir-ho, també seran arbitraris. I ho explicarem amb la nostra segona refutació de per què aquests criteris seran arbitraris i produiran un resultat de divisió de classe. Insensatesa no és, és no revisar les conseqüències de l'aplicació del vostre model. Moltes gràcies. Bon dia. L'equip contrincant ha començat la seva exposició explicant-nos, referint-se a fets històrics, allò que havíem suposadament superat. I ens deien, s'ha acabat amb la segregació negativa. No, el model que vostès defensen hi ha segregació negativa, discriminació. Diu, no es pot privar a ningú. El seu model priva a molta gent exercir el dret a vot, tenir el dret a vot. Ens diuen, el sistema no pot tenir cap limitació, cap exclusió. El sistema que defensen, el model que defensen, té limitacions i té exclusions. No volen que es limiti el dret a vot. I fixin-se com pot girar-se aquesta afirmació. No volen que es limiti el dret a vot. Llavors, que voti tothom, però tothom és tothom. Que voti un nadó de 3 anys? Limitar el dret a vot és necessari. No podem portar l'absurd a la democràcia. Seria un error no limitar el dret a vot. I ara, actualment, el model que els companys defensen limita el dret a vot. I ho fa en base a uns mínims coneixements polítics. Vaja, el que se'ns planteja avui aquí. Diuen, per què un menor de 18 anys no pot votar? Perquè no té uns mínims de coneixements polítics. I quan compleix els 18 anys, el nostre model, el seu model, assumeix que aquesta persona ja té aquests mínims coneixements polítics per poder exercir el dret a vot. Company, ens parla de que l'actual model limita. Vostès ho solucionen amb un altre model que limita. Nosaltres agafem del model els criteris. I què vol dir el criteri? Que efectivament no pot votar tothom. No pot votar un nadó de 3 anys. Oi que seria absurd? Oi que això no seria per res l'objectiu de la democràcia? I què agafem? Assumint que el coneixement és un bon criteri, és bo. El coneixement, evidentment, és bo. És un bon criteri per limitar el dret a vot. Però assumim que aquesta limitació no es pot fer discriminant, de manera asimètrica. Perquè plantegem que una persona que arriba aquí no pot votar perquè assumim que no té els mínims coneixements polítics per poder exercir el dret a vot. Això és el que es fa ara, això és el seu model. I nosaltres el que diem és, d'acord,
agafem el criteri de la limitació per coneixement, sí, però fem una cosa que és convertir el model en just. O sigui, que tothom estigui tractat d'igual. I què és la democràcia, sinó això? La igualtat de l'individu. Per què hem de discriminar uns segments de població? Per què hem de discriminar uns col·lectius que, per exemple, pel senzill fet d'haver nascut en un altre país? Vostès assumeixen, el seu model assumeix, que són incapaços de tenir uns mínims coneixements polítics per poder exercir el dret de vot. Veiem-ho, però veiem-ho amb tothom, fem-ho igualitari, fem-ho més just. Han dit, la unió fa la força. I la discriminació? La discriminació fa la força? La unió de la societat s'ha de basar en la discriminació d'uns col·lectius? Aquesta és realment la democràcia que volem? Ens deien, com pot algú que no té dret a vot seguir pagant impostos i sentir-se amb l'obligatorietat de pagar aquests impostos? I jo els hi pregunto, i com un immigrant que viu aquí, que resideix aquí, que paga impostos, perquè els impostos poden ser directes i indirectes, per què els ha de pagar si tampoc té dret a vot? Aquesta lògica no es pot aplicar. Llavors, vostès no limitaran, igualaran, com ha dit, per demostrar-ho. Digui'm com, sisplau. El meu company s'hi ha referit abans. Si vostès volen afrontar ja el com, ho celebrem sincerament perquè assumeixen que efectivament s'ha de limitar amb el dret a vot per uns mínims de coneixements polítics, i ara ens pregunten, bé, i com ho volem fer? Primer de tot, això ha de ser una decisió col·lectiva. Ha de ser una decisió col·lectiva, segurament parlamentària, però en tot cas nosaltres afrontem la pregunta, sí, afrontem la segona part de la pregunta, i diem, d'acord, nosaltres fem un plantejament, es pot demostrar de manera, per exemple, performativa, es pot demostrar amb una prova, podem demanar, per exemple, que sàpiguen qui és el candidat, quines alternatives hi ha, que coneguin el context on viuen, això per exemple, però parlem-ne, si voleu, canviem el debat i comencem a parlar de com hem de fer aquestes coses, com hem d'igualar, com hem de fer que la nostra societat sigui justa, que els drets de tothom siguin exactament els mateixos, i per tant afrontem-ho. Però en tot cas, tampoc serem tan petulants com per donar la fórmula màgica, com per dir, no, això s'ha de fer així, perquè nosaltres tenim la raó. No, afrontem, s'ha de fer, sí, perquè ja es fa, però canviem el model, fem-ho més just, fem-ho més igualitari. I també és molt important trencar la simetria de coneixement, perquè ens trobem en què el govern, el governant, té informació, té un poder, pel fet de ser governant, més alt que el dels conciutadans i conciutadanes. I per tant, per començar a trencar aquesta simetria, el que hem de fer és que el nostre poble tingui uns mínims de coneixements polítics. És que és molt positiu tenir uns mínims de coneixements polítics. I per tant, evolucionem cap a aquesta garantia. I finalment, ens reafirmem en exigir és garantir, i ens preguntaven, bé, doncs per què garantir? Doncs la qüestió no és que sense exigir no ens informem, sinó d'aconseguir una democràcia en el seu conjunt més informada. S'ha de fer obligatori perquè si no ho fem, no arribarem a aquest objectiu, a aquest objectiu que tenim tots, perquè tots estem d'acord, oi que sí, que una societat informada és millor que una societat desinformada? I en tant que estem d'acord amb això, hem de posar en marxa, hem de posar la sisena marxa per arribar aquí. I això com ho fem? Exigint-ho. De la mateixa manera que fa uns anys ens plantejàvem, la gent ha de portar el casc de moto per anar amb moto? I segurament hi havia una part de la població que deia, sí. I segurament hi havia una part de la població que deia, no, jo no he de per què portar casc de moto per anar amb moto. I què van fer? Ho van fer exigible. I ara algú es planteja que per anar amb moto no s'ha de portar casc? Oi que no? Doncs per tant, com que és un objectiu que tots hi estem d'acord, com que és un objectiu que és positiu, fem-ho, garantim-ho i aconseguim-ho. Moltes gràcies. Bé, continuarem posant sobre la taula el que ens han dit els companys arran de la seva resposta a aquesta pregunta. Ens han tornat a dir que en el sistema hi ha discriminació. No ho he respost prou bé, suposo, a les dues preguntes anteriors sobre la capacitat. M'hi tornaré a referir. Tornen a repetir un altre model que limita. Substitueixen el que denominen un sistema arbitrari per un altre sistema arbitrari. Llavors, els sistemes es canvien per millores. Si el canviem només per
per tornar a un altre sistema arbitrari no hi ha millora, perquè llavors volem canviar el sistema. Digui'm, companya. S'ha referit això de la capacitat d'obrar. Jo el que em pregunto és per què ha de demostrar capacitat d'obrar una persona nouvinguda i per què no ho ha de fer una persona que ja viu aquí. No, és que una persona que viu aquí no ha de demostrar capacitat d'obrar perquè se li reconeix a una determinada edat. Llavors, el que estem parlant aquí no és això. No és això. Estem parlant de la superfície, no de la base. Podem canviar la llei orgànica del règim electoral general? I tant que la podem canviar. Podem canviar. Podem reduir l'edat de vot als 16 anys? La podem reduir, òbviament. Però atacar el fonament de la democràcia, com l'estan atacant vostès, no crec que sigui seriós en la societat d'avui. Digui'm, companya. Entenc que assumeix que ha d'haver un canvi i la meva pregunta és quin barem posaria vostè. Parlarem del nostre canvi, però abans parlarem de les conseqüències que porta el vostre sistema. El nostre grup ha ben vist la confrontació clara que existeix entre el sistema actual i el sistema que ens planteja. No s'ha volgut limitar a tancar-se de portes, com han dit. Assumim la lògica que ens plantegen vostès. No l'assumim, però volem tractar-la. Perquè entenem que vostès diuen que el com no entra en aquest debat. El com no entra, però el com és intrínsec a la pregunta. El com és intrínsec a la pregunta perquè qui vol substituir un model de societat, òbviament n'ha de presentar un altre. No podem quedar vacants de model de societat. Ens preguntem llavors, companya, aquestes breus preguntes. Qui serà avaluat? Què entenem per coneixements mínims? Qui serà l'encarregat d'avaluar i sota quines directrius? Després parlarem quines seran les conseqüències. En referència al qui, entenem, en el nostre país, el dret a sufragi, el dret a votar és lliure. Es pot votar o es pot practicar l'abstenció. Per tant, entenem que el sotmetiment a aquestes proves hauria també de ser lliure. Llavors ens preguntem, pot ser el sistema un fracàs? Pot desincentivar la població per adquirir un dret que ja tenia reconegut? Qui lluitarà? Pot ser el sistema un fracàs? Ens ho plantegem. I responent a la segona pregunta, a aquesta gent què li volem exigir? Quins coneixements de política li volem exigir? Ho trobem molt arbitrari. Pot dur a situacions d'abús de poder del govern que estigui imperant en aquell moment. Coneixements sobre funcionament de les institucions, funcionament sobre el intern dels partits polítics. Com pretenen que aquesta informació tan ingent i tan en constant canvi arribi a tota la població? I els aviso, i els ho dic, qui seran els més perjudicats? Els nostres avis. Els nostres avis, els nostres majors, que ja van sofrir una dictadura, avui, aquí, amb el model que ens presenten els companys, tornarien a ser privats de vot. I també, en referència a una altra conseqüència, com es connecta el fracàs escolar amb la qüestió que tenim avui aquí a col·lació. Com demostrarem a continuació, el fracàs escolar està vinculat a condicions socioeconòmiques i d'entorn social. Per tant, uns altres perjudicats serien els més menuts, els que van a l'escola ara mateix. Digui'm, companya. Vostè planteja les preguntes a futur, m'agradaria si les pogués contestar en present. Qui és avaluat ara? Qui és l'encarregat ara d'avaluar, si no és que ja hi ha ara una avaluació i si ja hi ha ara uns criteris? Ningú, perquè aquestes preguntes estan adaptades al sistema que ens presenten vostès. Si canviem de paradigma, aquestes preguntes no tenen sentit. No tenen sentit perquè qui serà avaluat? Ningú és avaluat perquè el dret a vot s'aconsegueix a una edat determinada, a una capacitat determinada. Si em permet, continuar amb la meva intervenció. Però la nostra major preocupació, qui avaluarà i sota quines directrius? Qui serà l'encarregat i sota quines directrius? Com hem dit, pot dur a situacions d'abús de poder del govern que estigui imperant en aquell moment. Sabem que els partits són maquinàries polítiques que viuen de i per guanyar comicis electorals. Tenim exemples de voluntat de perpetuació en el poder mitjançant armes totalment repulsives. El vot rogat, la reforma del vot rogat, l'aprovació de lleis repressives de la llibertat, el control dels mitjans de comunicació. Ens preguntem si el sistema no podria ser una forma de tornar i fer una escletxa més gran de classes. La conseqüència més palpable, la que veiem més a la mà, la limitació de vot per classes socials. Hem de saber que, malgrat les bones intencions dels companys, de tot aquí en deriven les seves conseqüències. I això seria la més palpable. Teníem un gràfic que ràpidament passarem. És aquest gràfic. On es concentra la major part de la població és a la que no cabe la secundària de segona etapa. No sabem quin règim volen plantejar. I últimament parlarem de dues imatges.
dos imatges de la liberació nacional de dos països. De fons sona la revolució dels clavells, la de Portugal. Creieu que aquesta gent tenia coneixement d'institucions polítiques o de partits que encara no existien? Aquesta gent va treure el poder de les mans dels totalitaris i el va donar al poble. Aquesta gent, actualment, amb el sistema que plantegen, es quedaria fora. Aquests lluitadors quedarien avui fora del sistema. Moltíssimes gràcies. Arribats a aquest punt, primer de tot m'agradaria donar les gràcies a l'equip contrari per el que penso que ha estat un debat prou intens, enriquidor, moltes gràcies. I dit això, voldria fer un breu resum. Nosaltres hem partit de la idea d'un sistema democràtic basat en la ideologia i hem marcat dintre dels valors que mana la nostra Constitució com a norma referent, sent un d'ells la igualtat contra la que vostès atenten de forma directa. Tot i així, nosaltres no ens hem volgut basar únicament en la legalitat, no ens hem tancat de portes, cosa que vostès sí que us tanqueu de portes, perquè dieu que sí a la pregunta, però no plantegeu una solució. No poseu sobre la taula una solució al sistema. Ens deixeu olorar el pastís, però no ens el deixeu tastar. És per això que nosaltres sí que estem d'acord en que hi ha d'haver una evolució, estem d'acord en que han d'haver canvis, han d'haver canvis, òbviament, però no per la via de la limitació. Com molt bé el meu company ha dit, si optem per la via de la limitació, sorgeixen problemàtiques, sorgeixen conseqüències, sorgeixen escletxes de classes, que, evidentment, agreujarien molts més problemes. Dit això, m'agradaria que reflexionéssim tots. Doncs ja estem lluny d'aquella època del calla i obeeix. Hem superat l'època d'acceptar les condicions que ens imposen. Hem superat aquella època, les revolucions. Recordem les revolucions. Hem superat totes aquelles èpoques. Es destaca la importància del vot en blanc i de l'abstenció. Tothom és lliure d'expressar-se, tothom és lliure d'exercir sobre el vot lliurement. Realment, voleu un sistema amb el que vostès esteu defensant aquí, on es limitin aquestes idees, sobretot les contràries, perquè, un breu exemple, si hi ha uns requisits mínims per a votar, imaginem que jo no estic d'acord amb cap partit polític, i jo he de mostrar uns mínims de coneixements polítics per abstenir-me a votar en blanc, òbviament ja ni aniré amb aquest examen, avaluació o el que preteneu dir, no aniré amb això ja. El resultat, monitorització del vot. Serem tots controlats, senyors i senyors. Serem tots controlats. Això ja ho anticipava George Orwell. Va escriure una novel·la en 1984, on ja anticipava aquest resultat. Una novel·la de fa més de 50 anys. Ja anticipava això. Deia que els poders públics estarien tan desenvolupats que tindrien poder suficient per a monitoritzar la societat, per a controlar-nos a tots nosaltres. Amb la proposta que esteu aquí plantejant, esteu fent això, esteu monitoritzant el vot, ens esteu controlant a tots nosaltres, esteu reduint el cens electoral, afavorint a les majories. No us doneu compte. Moltíssimes gràcies. Bé, bones de nou. Evidentment, agrair el bon to i el bon debat de l'equip contrincant, també l'assistència i atenció del públic i del jurat, evidentment. I crec que arribats en aquest punt hem de fer una recopilació de què hem debatut en aquest debat. Ens hem trobat amb la paradoxa de que l'equip contrincant ha criticat seguir limitant el dret a vot a través dels mínims coneixements polítics. O sigui, ells estan en contra de limitar el vot per mínims de coneixements polítics, però el model que defensen, ho fa. I davant d'això, davant d'aquesta evidència, que ho fan els menors de 18 anys, els immigrants i la gent diagnosticada amb discapacitats, no ens aporten cap altre model. La deducció que en podem fer és que ells aposten per un model sense limitacions, per tant, ells aposten per un model en què els nadons de 3 anys vagin a votar. I creiem que reduir a l'absurd la democràcia seria un flac favor a la democràcia. Ens parlàvem de les asimetries
socials, econòmiques. Totalment d'acord. Hem dit, hem reiterat diverses vegades que volem trencar aquestes asimetries, que volem acabar amb aquestes asimetries econòmiques, socials, de classe, evidentment. Però saben també quina asimetria volem trencar? L'asimetria democràtica, la injustícia democràtica, aquells que volen votar i no poden. En definitiva, hem pivotat al voltant de tres arguments. El primer, coneixement és poder. El segon, conservem el criteri però canviem el model, un model més just. I el criteri ens agrada, està bé. I el tercer, exigir és garantir. I finalment, m'agradaria acabar amb una historieta personal de la meva àvia. La meva àvia és una excel·lent cuinera, excel·lent, i que ningú ho posi en dubte. I fa uns canelons que són bons, són realment bons. Però malgrat que són bons, tota la família fa molts anys que li diem li falten alguna cosa, perquè són una mica eixuts, són una mica secs. I clar, la meva àvia ens diu, a mi em van ensenyar a fer aquesta recepta de canelons fa molts anys i sempre ho he fet de la mateixa manera. I a la meva àvia li van ensenyar aquesta recepta i li van dir, és que això es fa així. I la meva àvia mai es va qüestionar si això es feia d'una altra manera, perquè li van dir, no, és que això es fa així. I la meva àvia mai es va preguntar per què ho feia així, senzillament ho feia. I la meva àvia, malgrat que té molt bona voluntat i intenta fer-los una mica diferents perquè a la família li agraïm més, sempre li surten igual, perquè el pollastre el va comprar al mateix lloc. Els ingredients els va comprar al mateix lloc i la beixamel la fa exactament igual. Per tant, això el que exemplifica, amb el que vull dir, amb aquesta metàfora, amb aquesta anècdota, és que l'immobilisme, el fet de dir ho faig perquè sí, no ens aporta, no ens pot permetre progressar. I per tant, el que hem de fer és trencar aquesta lògica i dir, sí, evolucionem, avancem, actualitzem-nos, renovem-nos. I per tant, apel·lem, els animem a empoderar el poble de nou, però empoderar tot el poble. El poble d'avui, el nostre poble, i ens emplacem a no tenir por, perquè ara és l'hora de no tenir por. I els emplacem a tenir esperança, perquè ara és l'hora de tenir esperança. I els emplacem a ser valents, perquè ara és l'hora de ser valents. I ara i aquí hem de construir la nova democràcia. Moltes gràcies. Alons, estaria encantat.